independientemente de la política y de los intereses políticos también de cada uno, que está bien que los pongas encima de la mesa. Agradezco mucho a Diana que haya sido tan amable de enseñar de una manera tan abierta lo que estaba haciendo. Pero no son solo turistas, quiero decir, solo nos enseñó que compraba tomates, pero probablemente en esa cena había productos que si los compras tú en tu casa o no lo sabes cocinar bien, te pueden costar mucho más caros. Cuanto más compras, a mejor te sale. 27 euros valía la cena. O sea, era que cara la cena. La cena sin pagar impuestos ni pagar personal. Hombre, es escandalosamente cara. Yo te voy a decir una cosa desde aquí y es ironía y espero que se entienda, pero animo a todos los autónomos que tenemos que pagar casi 300 euros al mes por poder trabajar. Oye, que nos hagamos en nuestra casa un chiringuito de estos y que luego ya trabajemos para poder facturar. O 575 cada mes. Sí, però dos coses. Això és el que tiene mucho de decir. No, un momentet, t'hem d'aturar un moment perquè volem sentir més veus, posar més exemples, perquè ara hem vist un cas que afecta el sector de la restauració, però a més de la restauració o del lloguer turístic, que comentava ara Jaume Font, l'economia col·laborativa també ha arribat al sector del lloguer de cotxes. Avui hem parlat amb la Federació Balear de Transportistes. L'empresari de Rentacar arrisca. Què és el que arrisca? Arrisca el seu patrimoni i el patrimoni són els vehicles. El vehicle és el que val més. Què arrisca aquest portal? Aquest portal no arrisca res. Ha posat una aplicació informàtica i te coeixes en aquesta aplicació i és qui arrisca és el propietari del vehicle. El denominat col·laboratiu, que no en té res, perquè és un negoci com un altre, és un negoci com un altre. Per tant, escolti, si vostè vol competir, diríem, dins... tothom ha de competir en igualtat de condicions. Drivee és una plataforma precisament de lloguer de cotxes entre particulars. Jaume Sunyol és el seu responsable a Espanya. Molt bon dia, com està? Hola, bona tarda. Molt bé. Jaume, quin servei dona Drivee? Doncs Drivee és una plataforma que permet el lloguer de cotxes entre particulars, de manera que un propietari d'un cotxe que no el fa servir gaire el pot anunciar, i conductors que necessitin un cotxe, moltes vegades veïns d'aquest propietari, el poden llogar a un preu que l'hagin establert a la plataforma. Com es contracta la pràctica aquest lloguer i com se reparteixen els guanys? Doncs és molt fàcil i molt transparent. Drivee té un sistema que és en base a una comissió. El que fem és que el 100% de l'import del lloguer el paga el conductor i el defineix el propietari, que el propietari pot fixar el preu que vol. D'aquest 100%, el 70% és el que rep el propietari, hi ha un 15% que serveix per als costos que té l'assegurança que tenim específica amb Allianz durant els dies de lloguer i l'assistència en carretera, i un altre 15% que seria la comissió d'aquest sistema de la pàgina web per poder fer aquest portal. D'aquesta manera, quan un propietari inscriu el cotxe, que és gratuïtament, posa el preu i pot rebre sol·licituds de lloguer, i així, doncs, si un cap de setmana em fan una sol·licitud i no vull fer servir el cotxe, el puc acceptar i en aquell moment es firma un contracte de lloguer entre particulars, que ara també el podem oferir a través del mòbil, es fa tot, no només la reserva, el pagament, també el contracte es pot fer des del mòbil, i una vegada ho han fet, doncs ja queden amb la persona, fan aquest contracte, intercanvi de clouds, i a partir d'aquí tenim el seguro d'Allianz, que cobreix els dies fins a la devolució, i en el moment de la devolució també hi ha els ajustos corresponents, o si hi ha gasolina pendent, que ho podem processar a través d'aquesta tecnologia. Jaume, quines dimensions està adquirint aquest nou moviment econòmic en el sector del lloguer de cotxes? Doncs a nivell molt macro podem dir que els països on funciona millor és França, Alemanya. En total a Europa Drivee té 800.000 usuaris i 35.000 cotxes. Vam entrar aquí a Espanya fa poquet. I en un país, per exemple, com el francès, que funciona molt i molt bé, on hi ha 700.000 usuaris, 30.000 vehicles registrats, no deixa de ser un volum molt petit comparat amb el lloguer tradicional, és menys d'un 1% els lloguers que es fan a través d'aquest sistema que els lloguers que es fan de manera tradicional. Federacions de transport, el sector dels taxis, els del rent-a-car també, els acusen de competència deslleial. Què els diria? Home, jo crec que d'entrada tenim aquí diferències i sobretot és una tendència que ve d'Europa, és una cosa que no només som nosaltres, això
hi ha molts serveis complementaris i fins i tot podria dir que altres països que funcionen molt bé com França, Drivey té molt bona relació amb els lloguers tradicionals, com per exemple Europcar, Avis o Hertz, bàsicament perquè el que estem tots intentant és que la gent faci un ús més racional dels cotxes i el moment d'ús del cotxe pot ser molt diferent. No és el mateix si quedo amb una família perquè em deixin el seu cotxe amb la cadireta del nen i potser també em donin consells sobre la zona, d'un tracte molt personal, aquest lloguer entre particulars, que si necessito doncs, un servei molt més professional i vull un cotxe molt nou, vaig a un lloguer tradicional de cotxe. De la mateixa manera que si viatjo també puc anar a un hotel que m'ho facin tot i tenir tots els serveis que ofereix l'hotel, o altres dies puc preferir doncs, anar a un apartament i també que la meva família jugui amb les joguines de l'apartament d'aquesta família i que pugui menjar cereals a la taula com si estigués a casa meva. Tot això creiem que és molt complementari, al final. No només és competència i al final són coses que un usuari pot anar decidint segons l'ús que en vulgui fer.